ciutadans i ciutadanes d'Oliva, donar-vos les gràcies, el bon dia i sobretot a una roda de premsa que jo crec que és fonamental en l'exercici de la transparència de l'Ajuntament d'Oliva i dels governs o dels partits que formen part del govern per explicar un poc la situació econòmica o el balanç econòmic de com deixem les arques municipals i l'Ajuntament d'Oliva. És cert que quan governem insistim molt o difonem molt la situació dels projectes que tirem endavant, però és molt important també que conegueu el que són les entranyes de la gestió municipal, de l'economia, de la hisenda i per a mi també molt important de la contractació, perquè han sigut dos de les debilitats grans quan hem arribat a aquest govern. La situació contractual era l'absència, millor dit, dels contractes en la nostra ciutat, era un gran problema que generava moltes factures en objeccions de legalitat. Les objeccions de legalitat són quan no té una cobertura contractual perquè no ha passat un procediment. La intervenció sempre manifesta que està incomplint la llei de contractes. Aleshores, en la nostra arribada, el 23% de tota la facturació de l'Ajuntament d'Oliva no tenia cobertura contractual. Aleshores, hem treballat en aquestes dues línies, en la hisenda i en el Departament de Contractació, i crec que és fonamental, abans que el dissabte es constituïsca el nou govern, que fem públic els comptes de l'Ajuntament d'Oliva. El que pretenem és presentar quina és la situació actual de l'Ajuntament pel que fa a les finances, un poc abans de la constitució del nou govern, també per fer saber o perquè la gent sigui conscient de quin és l'estat de les arques municipals pel que fa al líquid de l'Ajuntament, als fons de l'Ajuntament. Ara mateixa en els bancs l'Ajuntament té 19.161.640 euros, poc més de 19 milions d'euros és el líquid que té l'Ajuntament d'Oliva repartit en els diferents bancs, en les diferents entitats bancàries. Quan es va formar aquest govern, que està a punt de concloure, la xifra era 13.400 euros, però que aquesta legislatura el patrimoni líquid de l'Ajuntament ha crescut un total de 6.150.000 euros. Aquesta és la diferència entre l'inici de la legislatura i el final de la legislatura, són aquests 6.150.000 euros. Recordem que l'Ajuntament d'Oliva tenia i té un nivell d'endeutament zero. Aquests 19.160.000 euros que tenim en els bancs comporten també un nivell d'endeutament zero. L'Ajuntament d'Oliva és una entitat que no està endeutada. A la fi de l'any 2022, que és l'últim compteig de remanent de tesoreria que tenim, aquest era de 9.685.000 euros. Si ho comparem amb l'últim càlcul de l'anterior legislatura, en l'any 2018, va ser de 5.200.000 euros, amb una diferència de 4.485.000 euros a l'alça. Per tant, l'estalvi de l'Ajuntament ha augmentat en aquests 4 anys un 86%, si comparem l'anterior legislatura amb aquesta legislatura que està a punt de concloure. I per últim, faré un repàs de les inversions amb consignació pressupostària, bé siga a través de fons municipals i bé siga a través de subvencions d'altres administracions. Parla d'inversions que encara no s'han executat, però que l'Ajuntament ja té la consignació, ja té els diners per a portar-les endavant. Parlem del projecte de sostenibilitat turística en destí, de les passarel·les dunars, que pugen un muntant de 2.400.000 euros. També tenim el projecte del mercat municipal, per la qual l'Ajuntament d'Oliva rebrà 2 milions d'euros per a la seva execució. El projecte del passeig Joan Fuster, al principi de la ciutat, des de la part de Piles, amb una consignació de 800.000 euros. El projecte d'instal·lació de plaques solars al poliesportiu, altres 200.000 euros. El centre Olivense, la finalització del centre Olivense, la consignació de la qual ja està en l'Ajuntament, 1.800.000 euros. O la finalització de la fase 2 del passeig Gregori Maians, que ja està en execució la primera fase, 600.000 euros més. Afegiríem també els edificants de Conservatori Alfadalí, Lluís Vives i Gregori Maians, en 1.700.000 el primer, 2.400.000 per a l'Alfadalí, 100.000 euros per a Lluís Vives i 1.100.000 per a l'Institut Gregori Maians. Sí que ha hagut un increment en el total de contractes entre el període 2017-2019 i el període 2020-2022. Els contractes s'han incrementat en un 84%, passant d'uns 314 contractes d'obres, subministraments o serveis a 579.
Actualment, la cobertura contractual a l'Ajuntament d'Oliva està en 17.395.000 euros i ha passat de 9 milions. Ha hagut un increment d'aproximadament 8 milions d'euros. Durant tots els exercicis de la legislatura augmenten a 16.130.000 euros, que és el crèdit que s'ha mobilitzat en càrrec al romanent de tesoreria, a través del qual s'han produït totes les inversions que hem estat veient els últims mesos. A mi m'agradaria que tots pensàreu en les vostres cases i la vostra economia local. Imagineu-se que no deveu res a ningú, a cap banc, entonces el deute és zero. Imagineu que teniu 19 milions d'euros per a pagar qualsevol factura que arribi. I a banda d'això teniu 9,6 milions d'euros per a invertir, per a gastar, per a millorar les infraestructures de la nostra ciutat. Estem parlant de que tenim un ajuntament totalment sanejat econòmicament i podem parlar de que n'hi ha 12 milions d'euros, 12 milions i mig d'euros que venen d'altres administracions públiques, que els diners estan en l'Ajuntament d'Oliva per a continuar millorant aquestes infraestructures de la nostra ciutat. A dia d'avui, totes les factures que han sigut conformades per els tècnics municipals i conformades, el que vol dir que estan signades per els regidors, totes s'han pagat. Perquè, evidentment, en la nova corporació tenim que deixar els comptes el més clars possibles per a que el nou govern no tinga per què estar assumint les factures anteriors. I vull deixar clar respecte a les obres actuals que estan realitzant-se en aquests moments o que estan pendents d'una modificació de projecte com la via ronda, totes les obres tenen els diners necessaris per a que s'acaben les obres. Aleshores, tenim un bon símptoma econòmic de l'Ajuntament d'Oliva. Deixem les arques municipals amb diners per a qui vinga després, per a que continuï invertint, perquè per a nosaltres és fonamental i molt important que es continuï invertint en la nostra ciutat. I tots els comptes municipals que vos presentem venen signats per la tesoreria, venen signats per la intervenció i com un exercici de més per a que tingueu la garantia de que els números que estem anunciant són els que són i no són altres, també ahir es van signar davant de notari tots els comptes de l'Ajuntament d'Oliva de conforme es queden per a que no existisca ningú dubte dels diners que deixem al nostre Ajuntament. Respecte als contractes que estan finalitzant, molt important, deixem ja a punt d'acabar el contracte de la neteja de la nostra ciutat, de la recollida de fem, perquè ja sabeu que el contracte datava de l'any 2014, va finalitzar, i des de l'any 2014 la basura no tenia cobertura contractual i hem pogut tirar endavant aquest contracte. Però també la neteja de platges des de l'any 2007 no tenia cobertura contractual. Ja està la plataforma de contractació de l'Estat i ja es regularitzarà també aquest contracte. La neteja de les escoles, quan entràrem, es pagaven 200.000 euros per la neteja de centres educatius sense cap tipus de contracte, ni anterior ni posterior. Es pagava com quan uno passa i se li diu que té que netejar les escoles. Tot això es va regularitzar en aquesta legislatura. També està en fase d'adjudicació les notificacions per correus, que tampoc tenia cobertura contractual, ja la té. La defensa jurídica de l'Ajuntament d'Oliva, els advocats que defenen el nostre Ajuntament, tampoc tenia cobertura contractual, tot es pagava en reparos de la intervenció i ens deixem tots aquests contractes enllestits, acabats i preparats per a que no continuï l'Ajuntament treballant en objeccions de legalitat o en contra de la llei de contractació de l'Estat. I bé, s'acaba un cicle, comença un altre, però torna a dir, amb un balanç econòmic molt, molt positiu, i ja voldrien altres ajuntaments presentar els comptes que presenta la nostra administració. Ara molta força, molta valentia, molta sort als que venen després per a poder continuar fent aquesta bona gestió econòmica i que els diners s'invertisquen en el carrer, perquè Oliva necessita moltes inversions i millorar les infraestructures locals. I acabe sobretot per a dir que la setmana que ve ixen ja també les licitacions, que són les contractacions de les escoles. És 5 milions d'euros per a l'Escola Alfadalí, per a Gregori Mayans i per al Conservatori d'Oliva en aquest pla edificant. Vull que aquesta auditoria
vull l'auditoria perquè és molt fàcil eixir als mitjans de comunicació en entrevistes generant el dubte sobre el govern anterior i jo crec que els números són claríssims de quina és la situació econòmica. Actualment inclús s'ha dit que les factures que n'hi ha en el caixó, però aquestes insinuacions es fan a la ciutadania, però tot el món sap o sabem que actualment les factures no van per caixó, les factures van a través de les plataformes electròniques i cada proveïdor registra, puja a la plataforma de FACE totes les factures estan registrades, cada factura, i ho saben les associacions que justifiquen les subvencions, tenim una intervenció molt forta, una interventora molt forta que es fiscalitza cada expedient, cada contracte, tots els contractes que s'han fet des de l'àrea de contratació, tots porten informes favorables dels serveis jurídics, dels serveis tècnics, totes les factures venen conformades i fiscalitzades, tots els polítics, tots els grups municipals han tingut accés a tota la documentació en ares de la transparència del govern. Aleshores, si no la fa, serà el Partit Socialista que reclami l'auditoria en més de 6 mesos. El grup socialista vol que l'auditoria es faci, però no només en aquesta legislatura, torna a dir en la legislatura anterior, perquè hi havia molta absència contractual i el 23% de la facturació del govern anterior era a base de factura i de reparo de legalitat. Volem l'auditoria en les dues corporacions. Només quedem a disposició, ara inclús després de la constitució del nou govern, perquè el grup socialista estarà també en aquesta tasca tan important de control i fiscalització al govern i de recolzament, com no, de totes les coses que siguin importants per a la nostra ciutat. Sí, nosaltres hem obert la roda de premsa a tot el govern. L'alcaldia ha preferit esperar-se al canvi de govern i, respectable perfectament, però el grup socialista que gestiona les àrees d'Hisenda i de contractació ha considerat que era fonamental, abans d'acabar el mandat corporatiu, donar la informació i posteriorment, si l'alcaldia vol fer les últimes manifestacions, les farà en posterioritat. Això és el que ens ha traslladat, però nosaltres volíem continuar amb el costum que sempre ha tingut el Partit Socialista d'esclarir abans que s'acabi el mandat corporatiu els comptes municipals.